Quan era xicoteta, tindria uns 8 anys, anava als estius, es passava en els meus avis, en els meus iaios. I vaig descobrir un llibre de pàgines grogues, que tot lletra, una lletra molt xicoteta, i era d'una senyora que li deien Corín Tellado. I jo vaig començar a llegir-lo, i cada volta que la meva iaia em deia a dormir la migdiada i m'anava corrents a llegir, fins que em va pillar. I quan em va veure llegint el llibre se va enfadar moltíssim. I jo no entenia per què, perquè m'ho estava passant bé i no hi havia sexe ni res, però va dir que no era adequat per a mi. I va ser quan em va dur a una llibreria. I la llibrera, molt simpàtica, em va oferir 2 llibres, en castellà, Un capitán de 15 años y Mujercitas. I ahí em vaig enganxar a la lectura. Jo no pensava ser escritora, no em veia preparada, pensava que ser escritora era una cosa per a gent molt important, no per a mi. Quan vaig tenir el meu fill, un dia em vaig inventar una història que el meu home em van dir que era una novel·la juvenil i que me la van publicar. I vaig escriure i continuava escrivint i ara no puc deixar de fer-ho. Soc Gemma Pasqual Escrivà, jo escric, jo llisc, jo llibre.